Hola, bon dia famílies. Bueno, el present vídeo us volia parlar una mica sobre la xerrada benèfica que realitzaré pròximament, que anirà sobre com acompanyar diguem-ne, els gossos quan cometen errors. Vale? Crec que és un tema que pot donar força de sí i que pot ajudar famílies a comprendre i a tenir una altra perspectiva de què podem fer i de quina manera podem acompanyar els gossos en el procés natural i absolutament normal, igual que nosaltres, de cometre errors i de no caure en el parany, no? Que molt sovint, sobretot a la societat occidental i amb els valors que tenim, etc., caiem en aquesta creença tan estesa de que els errors són una cosa, diguem-ne, dolenta i no té per què ser així, no? Els errors, evidentment, són necessaris i són molt sovint, a vegades, inevitables i una mica la xerrada tractarà sobre això, sobre com acompanyar els gossos en els processos d'aprenentatge que impliquen l'error i que impliquen una mica aquesta tolerància que hem de tenir a l'error. Estic mirant cap allà perquè estan Canela i Boira allà i bueno, això, estaven fent una mica de ceba i una mica tractarà sobre això, sobre com acompanyar i de quina manera en els processos d'error, vale? Tant amb cadells com amb gossos joves, gossos adolescents, etc. I com l'error ens pot ajudar, diguem-ne, a entendre millor els gossos i ajudar-los en el seu procés de creixement i de desenvolupament. I com, a través d'això, de comprendre l'error i de tindre'l com una eina més en el procés de desenvolupament dels gossos, ens pot ajudar, en certa manera, a comprendre més els gossos i la seva manera de funcionar i de ser. Llavors, això, que pot semblar una cosa una mica difícil d'entendre, ens ajuda a comprendre que els gossos tenen un gran potencial que si el sabem, diguem-ne, veure i mai millor dit, acompanyar en aquest procés, podem, diguem-ne, fomentar... Hola! Què passa? Podem fomentar que aquest potencial es pugui desenvolupar. ¿Vale? Si veiem l'error com un obstacle i com una barrera que ens impedeix viure una convivència sana i saludable amb els gossos, això ens estarà posant una barrera força important i molt gran a l'hora de la convivència i més enllà, que és un aspecte que per mi és molt important, que és acompanyar el gos i ajudar-lo a desenvolupar-se com a gos, però com un gos plenament, en tot el que puguem, desenvolupant totes les seves potencialitats. I aquí, socialment, ens costa, i ens costa veure, sobretot en certes edats, diguem-ne, comprendre aquesta possibilitat
de que se l'ha d'acompanyar d'una manera que el gos pugui desenvolupar aquelles necessitats que té i que un cop es va desenvolupant aquestes necessitats que va tenint, és llavors quan el gos va canviant i es va transformant i va millorant, diguem-ne, aquelles situacions que ens compliquen la vida diària, en els passejos, a casa, amb la relació amb altres gossos o persones. I és en aquest moment en què l'error forma part, diguem-ne, de la caixa d'eines que tenim per poder acompanyar els gossos bé. I bueno, penso que una xerrada sobre això pot ajudar a aclarir a aquelles famílies que vulguin participar una mica aquest concepte, i ja no només com a concepte, sinó com a part metodològica de l'educació canina, i com els gossos també l'error ho viuen en els seus processos de desenvolupament a nivell de grup. És a dir, gossos que viuen al carrer, l'error és una cosa elemental i que està en el seu dia a dia. Per tant, doncs això, una mica va per aquí i res, us animo a que participeu. Properament hi haurà més informació al respecte i que, bueno, que participar en les xerrades benèfiques ajuda doncs, a aquella entitat o protectora que vulgui col·laborar amb la xerrada, i com ja sabeu, doncs, tot el diguem-ne, les donacions, perquè són donacions, el que fan les famílies que participen, doncs van íntegrament a l'entitat o protectora que col·labori amb la xerrada. Per tant, crec que és una bona manera d'aportar el nostre granet de sorra i així doncs ajudar en mesura del possible doncs, a les entitats que falta fa. Així que, bueno, això, properament més informació sobre dates, horari, etc. i entitat col·laboradora, i una mica doncs, volia fer aquest petit resum per informar una mica sobre el contingut. D'acord? Així que, bueno, us animo a participar-hi i us espero a tots. Vinga, una abraçada i fins aviat.